7:33. Sabem que us n'esteu morint de ganes. És una secció addictiva perquè s'assia la vostra tafaneria immobiliària. Deixeu-vos guiar per les residències de les estrelles amb el millor anfitrió, en Jordi Ramoneda, d'Estar per Casa. Avui anem a la casa d'Oprah Winfrey. Mireu-la com canta, eh? Sí, és ella, aquesta? Sí, senyor, és l'entrada del seu programa, que també la canta ella. No em diguis. Sí, senyor. Bueno, per qui no la coneixi, és l'Anna Rosa Quintana americana, però l'Oprah té una diferència, que sí que té escrúpols. Ah, d'acord, molt bé, d'acord. I l'Anna Rosa no canta la cançó de la seva del seu propi programa. No, però si ho fes, jo vull el disco. Bé, més enllà d'això, una de les persones més influents del planeta, m'atreviria a dir, presentadora, actriu, productora de televisió, crítica literària i propietària d'una casa descomunal, que és el que ens interessa aquí. Molt rica, no, aquesta senyora, també? Bueno. Mireu, per començar, ella treballa a Los Angeles, on té els estudis, però viu al poble de Montecito. Montecito! Ai, Sí, mira, que està una mica més amunt de Carpinteria i de Calabasas, Califòrnia. Al final coneixerem tota la geografia californiana, I tots tenen noms molt llatins, no? Sí, clar, que aquella zona està molt influïda, no?, per la cultura llatina. Está en el monte 56 arriba del todo. Ah, mira, ja ens han ubicat, ja la tenim. Sí. Bé, realment qui va posar nom a aquests pobles tenia una tarda ben tonta, posar-los tots junts. En fi, crec que Oprah no és propietària, crec que ella és terratinent directament, perquè Oprah Winfrey viu a un terreny de 170.000 metres quadrats. És que no sé ni què és això. Mira, M'ho pots dir en camps de futbol? No, t'ho diré en parcs d'atraccions. Ah, molt millor. Eurodisney en fa 190.000. Vale? Molt bé. Sí? D'acord. Estem tots situats, oi? Estem situadíssims. Perfecte. La casa d'aquesta senyora té un nom, que ja veieu que quan tens un estatus, casa teva té un nom, Es diu The Promised Land, és a dir, la traducció seria la terra promesa. I no és que ella visqui a Israel, viu a Califòrnia. Es diu així arran d'un discurs de Martin Luther King, Sí. on parlava de que els Estats Units seria una terra promesa pels negres algun dia. I l'Oprah s'ho va agafar molt a pit i va dir, doncs si parlem de terra, jo me la vull comprar tota. La meva. I es va posar a comprar les cases dels veïns, que també és una cosa que hem vist que també es fa quan tens molts diners. Molt de ric, això, Jo crec que el discurs de Luther King era més metafòric, però bueno, fora bromes, que la tia està molt implicada en el moviment de drets civils, Sí, això és veritat. La casa és d'estil neogeorgiana, que és un estil que s'estila molt als Estats Units, i fa més de 2.000 metres quadrats, repartits entre 6 habitacions, 14 lavabos, 10 llars de foc, celler, cuina amb 12 fogons, cinema que es pot reconvertir en teatre. Molt bé. Mira. Em semblen poques llars de foc, la veritat. Sí, oi? Amb una casa tan gran, I no a l'escalfes. Califòrnia, amb el fred que fa. No l'escalfes. I també té un forn napolità per fer pizzas a la cuina, tot i que va dir que el volia treure. Ah, Sí, que no el feia servir molt i que el volia treure. no són aquells que són semicirculars, no? Sí, senyor. Boníssims, fan unes pizzas fantàstiques. Allò quan s'escalfa, la pizza es fa en un segon, També té un vestidor amb un mar d'aparells de sabates vermelles, que és el seu color favorit, i un detall molt important. El vestuari, el vestidor aquest, hi té tele. Home! Per veure's a si mateixa. Clar. Clar. Com li quedava el vestit del dia anterior. És això. I no repetir. Clar, això és important. També té una biblioteca brutal i un jacuzzi al lavabo, però això vindrien a ser els bàsics, nois, perquè això és de ric. Saps què vull dir? Encara no s'ha explicat el millor, que fa que aquesta casa sigui diferent. Què? En una de les ampliacions de terreny que ella va anar comprant les cases, va posar una casa de vidre on prendre el te. I es veu que li van construir lavabo, i ella va dir, no, fora el lavabo. Ah, no? Aquí vull intimitat. No vull que mentre jo estic llegint, prenent un te, entri algú a fer caca. Saps què vull Però dir-te? qui ha d'entrar? Però si és a casa seva, qui vol Sí. que li entri a Però- fer caca mentre ella es pren un I te? si el test diurètic, què fa si tindrà a més pipí de això, sobte? clar. Bueno, jo no sé què fa. Té molt jardí, mira, què vols que et digui? Sí. Es va fer construir un jardí koi, que és el típic japonès on s'hi crien carpes, ho haureu vist molt a les pel·lícules. I que amb aquelles sorres i aquelles Sí. coses i aquelles pedretes blanques. I hi ha les carpes que van per allà al mig. Us haig de dir que les imatges es veu una carpa nedant en una aigua tan neta i tan bona, Sí. però és que és una carpa que se la veu tan bé que jo no descarto que s'acabi convertint en un unicorn. Perquè és que, de veritat, és que és com màgic. Que sembla que estigui flotant a l'aire. De tan neta que està l'aigua. És una carpa de 235 quilos, ja t'ho dic també. Apa, quina bèstia, no? Com més gran que la carpa Juanita, en Pau Descansi. Bé, ja per acabar aquest viatge al paradís, us diré que, si mireu com de gran és la casa d'Oprah Winfrey, que una de les entrades Què? hi ha hagut de posar una rotonda. No, home, no, què m'estàs dient? És que és molt gran. Així que ja ho sabeu, que quan estigueu a una rotonda, penseu que l'Oprah també hi està, però per entrar a casa seva. Són les cases de les celebritats que cada dia descobrim amb en Jordi Ramoneda a Ramoneda d'Estar per Casa. Moltes gràcies, Jordi. A tu, Quim Morales. La primera hora, amb Quim Morales.